Després de l'anunci que Barcelona seria la seu de la propera Copa Amèrica, hem estat treballant intensament en la seva organització. El primer que havíem de fer des del port és definir les bases que utilitzaran els equips i presentar-les a la seva organització. 6 bases repartides per tot el Port Vell, que de fet serà el que connectarà la ciutat amb la pròpia Copa Amèrica. Barcelona i el país viuran la Copa Amèrica a través del Port Vell. La primera base estarà aquí, al World Trade Center, i és precisament la que farà servir l'equip organitzador, l'Emirates Teams New Zealand. Una base a l'IMAX, una altra base a l'antic Cinesa, una quarta base a la zona del Marina Barcelona 92, una cinquena base a la zona del Barcelona Nautic Center i una sisena base al moll Ponent Nord, a la vora del pont Porta d'Europa. 6 bases que, juntament amb el Village, el moll de la Fusta i tot el front marítim, serviran per fer la millor Copa Amèrica de la història.